Bones, doncs en aquest exemple vaig a fer servir aquestes imatges, val? La primera és el logo de Drupal, aixina minimalista, el fons blanc, molt claret i bé, serà interessant veure les línies que fa i tal. El següent és un background de Raspberry Pi, val? Que si us fixeu, este ja té molts més detalls, ja té més qualitat, val? Mireu les ombres que té, les ombres en el color verd, les ombres en el color magenta aquest i baix, val? Este serà interessant també. La foto número 3 és una foto meua en un carrer amb grafitis i també serà interessant saber els detalls d'ahir de mà dreta aquella vegetació, de la gorra, de la meua cara, de la paret amb diferents colors de grafitis. I bé, finalment, en consola farem el logo 4, que és el Puffy, la mascota d'OpenBSD, per a veure què tal queda. OpenBSD és molt fàcil de reconèixer perquè, bé, sempre sol ser així, un peix globus. Doncs bé, anem ara a la consola, val? I llançarem aquestes aplicacions. Tinc així l'ordre que me l'ha apuntada de IMG a TXT, val? I farem primer el logo de Drupal, val? I ens ho deixa en la consola. Si vos fixeu, val? Està ahí insertat en la consola. Doncs bé, ara anem a fer el logo del background de Raspberry, val? Es podria fer més gran, es podria fer, per exemple, en lloc de 95, 115, no? I ens ho faria més gran, la imatge, val? Ara, per exemple, vaig a fer la meva foto, així a la consola, val? I veiem ja alguns detallets. O, finalment, Puffy d'OpenBSD, val? Que ja vos dic que si modifiquem els paràmetres, 145, val? Podem agafar més detalls. Per exemple, 185 de la meva foto, que és la 3. Val? Doncs ahí, bueno, és que també té a veure la consola, no? Que la consola no siga lo suficientment gran com per agafar això. Doncs bé, ara anem a fer servir el visor Cacaviu, que me fa molta gràcia el nom. La veritat que no m'agrada, però és curiós. I és aquest el visor, no? Podem fer zoom i ampliar o minimitzar, val? I ja agafa més qualitat perquè està aplicant llum, díter, gamma i tal. Anem a veure ara la imatge de la Raspberry i la maximitzarem, val? Vosaltres podeu fer així gran o també la maximitzem. I si vos fixeu, es veuen perfectament els detalls, és que es veuen les ombres i els degradats, fins i tot els de baix, està molt bé. Ara anem a veure la meva imatge, la maximitzem i ja veiem alguns detalls de la vegetació així a mà dreta. Si ens anem apropant, anem agafant detalls, fixeu-vos, és que es veu perfectament Spitfire damunt, els ulls molt clars, és que jo em reconec a mi mateix, és que es veu perfectament. És una xulada aquesta aplicació, val? Ara veiem Puffy, la mascota d'OpenBSD, que s'identifica perfectament i va rapidíssima aquesta aplicació, vull dir, és que ho genera al vol i està xulíssim. I després havia agafat una imatge molt llarga que ens semblarà un joc dels anys 80. Sembla això, aquells jocs que jugàvem en l'Spectrum. Fixeu-vos els detalls, que es veu perfectament, es pot llegir. És una xulada. Doncs bé, Cacaviu és el visor, val? I IMG to TXT. Teniu alguns paràmetres, com per exemple, podeu exportar-lo a HTML si voleu tindre-ho en una web directament. És que t'exporta la codificació en HTML de lo que estàs veient així a la consola, no? És molt divertit. Pots exportar-ho en ANSI, val? Pots exportar-ho en una imatge vectorial, SVG o TGA, o per als antics canals d'IRC, per a aquella codificació. I bé, i això és tot. Volia ensenyar les possibilitats que tenia això. Espero que us hagi agradat i que us hagi semblat interessant.